La Universitat de València ha donat avui el tret d'eixida a l'últim Fòrum d'Ocupació i Emprendiment. Dos jornades en les que es realitzaran més de 40 activitats relacionades amb el sector laboral i empresarial valencià. El president de la Generalitat Valenciana, Ximo Puig, ha sigut el responsable d'inaugurar esta cita en la que s'ha reivindicat una millora en la qualitat de l'ocupació juvenil. El que estem més intentant generar un espai d'estabilitat política, d'estabilitat econòmica, de diàleg social i d'honradesa. I això el que està generant és confiança, credibilitat en les institucions i confiança en la comunitat valenciana, que és un element previ per a qualsevol política de progrés econòmic. Durant l'acte d'obertura, Puig ha assenyalat que encara que l'atur a la comunitat ha baixat en prop de 200.000 persones, encara queda molt per fer. El president ha recordat que iniciatives com Generació Talent o Avalem Joves han facilitat la creació de 4.000 ocupacions exclusives per als joves valencians. Per això, assegura que des de les institucions es continuarà apostant per aquest tipus de programes. Nosotros hemos iniciado un programa que se llama Generació Talent, que precisamente quiere atraer a talento que se ha ido e incluso talento externo, porque para este proceso de transformación económica es necesario conseguir el mayor talento posible. Ahora bien, a medida de que se está frenando, se está taponando la sangría de la destrucción de empleo, pues está abriendo nuevas posibilidades. El cap del Consell també ha agraït el paper de les universitats com a elements de cohesió social i ha assegurat que són la clau per a transformar l'actual model econòmic. Sí que hay un mensaje claro para todos, y es que cuando más formación, más posibilidades de empleo. Cuando más capacidad de reincorporarse a un mundo cambiante en el empleo, mayores posibilidades de tener garantizada una ocupación. A més de les institucions valencianes, empreses de renom com Deloitte o Pricewaterhouse també participaran en aquestes jornades per a explicar als estudiants les tasques de les seues empreses i com preparar-se per a desenvolupar-les. Tota una oportunitat per a aquells que desitgen aconseguir l'èxit empresarial.